catedral que deia vostè que no s'ajusta a la realitat, ja li avanço. També comenta, senyor Martí, que vostè cita Carl Smith, que no és en absolut un referent meu. De fet, és el jurista de referència capçalera de l'independentisme en els altres temps, en els altres temps, aquest, ho sap perfectament, que és positivistes. Però això, bueno, vostè i jo, quan vulgui, ja sap que ho podem fer. De manera telegràfica, els quatre arguments pels quals nosaltres hem votat en contra. El primer que voldria traslladar, com a grup polític i també com a govern, és el recolzament sense fissures a la república. Perquè ells tenen com a objectiu, com a feina i com a vocació protegir les nostres llibertats garantint l'ordre, que és l'única manera de garantir la llibertat. I han de sentir que la seva feina està recolzada i reconeguda també pels poders públics, en aquest cas pels regidors d'aquesta casa. Tenen aquest recolzament i voldria deixar-lo palès. La Guàrdia Urbana no són uns agents experts contractats per l'Ajuntament per garantir aquesta seguretat. Són Ajuntament. Per tant, no hi ha la possibilitat que ho plantegem d'una altra manera. Són Ajuntament. La Guàrdia Urbana és Ajuntament. Dos, ha de ser un jutge qui decideixi què passa amb aquest cas. I si, per exemple, aquesta performance suposadament feminista va o no vulnerar els drets de treballadores, dones, exercir la seva feina en llibertat. Les treballadores es refereixen a la botiga en qüestió, que sembla ser que no deuen ser dones per alguns. 3. Em sorprèn moltíssim la posició d'Esquerra Republicana, que l'any 2009 formava part del govern municipal, vostè també, senyor Pau, com a president d'empresa municipal, i que va recolzar, fil per randa, totes les actuacions del govern. Jo estava a l'oposició en aquell moment i també les vaig recolzar. I 4. Finalment, voldria demanar-li a la CUP coherència revolucionària. Diuen vostès que no tenen por, i em sembla molt bé. Nosaltres tampoc no tenim por. I és molt positiu que tots els que ens dediquem a aquesta educació tan extraordinària que és el servei públic, ho fem sense por. Però després diuen vostès que estan disposats sempre a assumir les conseqüències dels seus actes fins al final. I aquí això no veig la coherència del tot. Perquè quan arriba el moment d'acceptar el que va passar, diuen que jo passava per ahir, no fer res i només portava una tissa. Ja veurem què és el que va passar aquell dia concretament. Ja ho decidiran. Demanem en definitiva que tinguin aquesta coherència, perquè quan toca l'hora d'assumir les responsabilitats venen aquesta institució i aquest govern que vostès mateixos han qualificat de repressor a demanar que retirin la posició. Ho sento, però és una moció en aquest sentit molt burguesa i de poca coherència intel·lectual, dit sigui de pas. En definitiva, venim aquí a defensar la dignitat de la Guàrdia Urbana, de la seva feina, perquè és, insisteixo, mil i una vegades, l'única garantia d'exercir en llibertat la nostra ciutadania. Gràcies.